Ei, hola, bé, aquí. Hola, Lluïsa! Hola, què tal? Què dius? Ja veus. Bé. No. Ja coneix a dintre que t'impressiona, ja coneix el mig que t'ho juro, Com els ves, tu, els prismàtics? Cap a la dreta. Trau motor, ja, trau motor. El patró. Oriol! Compenseu el pes. Joan! Cap aquí, cap aquí. Compenseu el pes. No, molt inflada no està, eh? Això què consta? Filma, filma. Allà tinc un cartel gran, allà hi tinc un cartel gran que fica... Em venen aquí a criar, però moltes vegades, no sé, després el moment de murar és un moment molt delicat. Sí. I llavors moltes vegades es congreguen... Ha pescat un peix, Un peixet petit portall, sí. Què? Això, què? Quants viatges més s'han de fer? 2 més. Que, bueno, és que ara parlarem amb Joan, però... Toni, com ho veus? Què fem ara? Foto de família? Ja les tindràs tots. I tot, per banyar i tal. Fem los 360 aquí, sí, sembla? Perfecte. Sí. Voltant d'una part de la vista. Hòstia, aquesta és guapa, nens. Mira, no el teníem aquí. I ens hem marejat. Lluïsa!